Quan sortim a pasturar, sortim amb els gossos. Els gossos per nosaltres és una eina molt important, molt important. Per nosaltres el gos ens ajuda moltíssim el dia a dia i sort en tenim d'ells. Nosaltres anem a pasturar a les carreteres, anem a pasturar camins i ells eviten que s'escapin les ovelles i que doncs, es desmadri tota aquella cosa. És una eina molt important per nosaltres i creuen molt i els portem com si fossin part de tota aquesta família. Quan el gos comença a tenir una mica d'instint i comença a despertar-li l'ovella, doncs llavors a partir d'aquí és com els comencem a ensenyar. Els ensenyem allà en unes instal·lacions que tenim i els comencem a preparar perquè doncs, en un futur puguin portar el ramat ells sols. Dret, aquí, endavant, endavant, va, esquerra, aquí, endavant, a poc, dret a darrere, va aquí, a poc, jau. Doncs nosaltres tenim un ramat d'ovelles, de llet, i doncs es gestiona una mica diferent amb un ramat de carn. El ramat de carn, doncs el que fan solen fer lots per tenir xais durant tot l'any. Nosaltres no. Nosaltres el que fem, provoquem tots els parts a la vegada perquè totes les ovelles doncs, donguin llet a la mateixa vegada. Nosaltres fem el que en diu l'efecte mascle. El dia 15 de juny, més o menys, és quan fiquem els marrans i les ovelles entren amb zel, la majoria totes, al principi 15 dies, un mes de diferència, entren totes amb zel i totes queden prenyades dels marrans. Això a l'embaràs dura uns 5 mesos i doncs, nosaltres a finals de novembre així és quan comencem a tenir tots els parts. Els primers dies tota la llet són per les petites i doncs, a partir d'un mes ja comencem a separar-los. La llet del dematí és per nosaltres, que és la que nosaltres munyim i la que fem els nostres formatges, i durant el dia els tornem a engegar i van totes les ovelles amb els petits junts. Quan fem les pallugues, no és una feina que tinguem que fer durant tot l'any, perquè com que sortim a pasturar i precisament a casa hi ha molt sauló, el mateix camí fa que la ungla es vagi polint. Però bueno, de tant en tant hi ha algunes que els hi creix més i els hi hem de retallar. Simplement agafar l'ovella i anar-li retallant la ungla perquè li quedi el dibuix perfecte i llavors ella no tingui cap problema a l'hora de caminar. Nosaltres no venim de família del sector ramaderia, nosaltres teníem unes feines convencionals. En moi ensinistrava gossos i a través del món de l'ensinistrament vam conèixer el món de l'ovella. La veritat és que ens en vam enamorar bojament i vam decidir fer un cop de cap i provar-ho, a veure aviam com ens anava. Doncs la munyida, nosaltres la fem 2 cops al dia, al matí i a la tarda, i doncs, com està aquí, doncs, les agafem totes dintre les menjadores i llavors doncs res, comencem a munyir una per una. Primer netegem tots els braguers i quan tenim nets tots els braguers, doncs llavors comencem a munyir. Comencem un per banda, la Núria per una banda i jo per una altra, i llavors fins que hem acabat totes les ovelles. Doncs, al principi costa agafar-li una mica la manera de munyir. Es pot munyir agafant tot el mogoró amb tota la mà o pots munyir amb les puntes dels dits. Depenent del tipus de braguer que té cada animal, doncs et requereix una cosa, en requereix una altra.
Un cop hem acabat, doncs ja es puja la llet cap a la formatgeria. Vam començar a decidir si volíem llet, carn, a veure què fèiem. Jo vaig començar a fer cursos d'elaboració de formatges, d'alimentació d'ovelles, i em va agradar moltíssim el tema de l'elaboració. I després va ser quan vam dir, doncs, de llet. No teníem clar quines ovelles agafar de llet, teníem molt clar que volíem de llet, però no sabíem quines. Per tant, vam començar a moure'ns una mica per conèixer el sector. Autòctones catalanes, lleteres, no n'hi ha, totes són més de carn. Llavors, o te'n vas a França, Anglaterra o al País Basc, que és on vam anar nosaltres. Allà vam conèixer les latxes i va ser un fletxasso a primera vista. I vam decidir d'agafar les 20 primeres ovelles, latxes, i venir cap aquí per saber si ens adaptàvem unes a altres. Ara ja hem posat al dematí la llet de la munyida dintre del tanc i l'hem escalfat a la temperatura desitjada. I hem fermentat la llet. Un cop ha estat fermentada, hi hem posat el quall i ara ja tenim la llet quallada. Ara l'únic que ens falta ja és tallar el gra que vulguem. Per tallar ho fem amb la lira. De lira hi ha la vertical i l'horitzontal, però com que avui no tenim molta llet, només amb la vertical ja farem. Com veus, hi ha una bona quallada i ara anirem tallant fins a la mida del gra que vulguem. Ara no farem un gra gaire petit perquè volem un formatge cremós. Com més petit és el gra, més madurat, més sec quedaria el formatge. En aquest cas, ara aquest gra ja estarà al punt. El deixarem així. Ara el que fem és remenar tot el gra perquè no s'enganxi i en cas que hagin quedat trossos més grossos els separem. I així tenim la mida tota iguala, més o menys. És qüestió d'anar buscant els grans més grossos. Això ho farem 3 vegades de remenar i repòs per poder eixugar bé el gra. Si no, et quedaria el xerigot a dintre i llavors ens podria fer el que es diu una post-acidificació. Amb la post-acidificació el formatge no es maduraria com nosaltres volem. Quedaria més guix, més forma, més guixós, més pastós a la boca i no tan cremós. Ja té la pel·lícula aquesta, que vol dir que ja ha retingut el xerigot que necessita i l'altre ja l'ha assecat. Aquí a Catalunya l'obligació és cada 15 dies fer una analítica de llet. L'analítica de llet el que ens diu serà la qualitat de la llet. Ens mira la lactosa, la grassa, la proteïna, les cèl·lules somàtiques, l'extracte sec i la bacteriologia de la llet. Bueno, aquí ja veieu a la cuba que aquí pot anar la pala per poder remenar automàticament i tot. A mi personalment m'agrada molt remenar, trobo la textura del gra, sé perfectament com està i quan vull acabar-lo. Ara, per exemple, ja el dono per acabat i ara començarem ja l'emmotllat. Amb un colador anirem agafant el gra i en aquest cas avui estem fent un formatge blau. Llavors, normalment tots els formatges, quan els fan, el millor és no tocar-los, no separar, sinó quan s'ha agrupat el formatge, la quallada, deixar-la tal qual. En canvi, en el cas de blau, com que volem que el blau entri a dintre, necessitem que faci forats i que la quallada estigui separada. Per tant, aquest és al revés de tots i aquest l'anem separant perquè quedi endurida i separada. D'aquesta manera acabem d'eixugar bé el gra i en aquest cas aquí anirem reomplint. El blau és un formatge, és un formatge que vol, perquè es desperti el blau, vol oxigen. El ferment blau és aeròbic, per tant el que necessitem és que primer es desenvolupi una mica a l'escorça i després per això es punxa el formatge, perquè així entra l'oxigen a dintre i es desperta a dintre
del formatge, el blau. En aquest cas, ara quan tinguem omplert la quantitat que vulguem, omplirem l'altra, i el que és molt important és, un cop acabat, ja donar la volta al formatge, perquè així va eixugant més el gra en cas de que quedés xerigot. D'aquesta manera, això que estem fent amb el drap és per ajudar a separar. I un cop a dintre encara l'ajuda una mica més, si no queda ben posat. Començar a entendre tots els processos que són d'elaboració del formatge. Sí que teníem molt clar que volia que fos algo petit, algo artesanal, algo molt manual, no amb grans maquinàries ni res. Ens agrada posar les mans a la llet, remenar nosaltres i bueno, això, que sigui bàsicament artesanal. I aquests formatges, aquests no els premsarem. Amb el seu propi pes es aniran premsant. Per això també és molt important les voltes que li donguis. Aquest formatge avui, ara hi donarem la primera volta de seguida, més tard una altra, i avui hi farem 5 voltes. I després demà n'hi farem 2 més. I d'aquesta manera va agafant la forma i va eixugant. Vale, ara ja hem acabat l'emmotllat i ara el que fem és ja de seguida la primera volta. Per què? Perquè agafi ja la forma i perquè així ajuda a eixugar bé. Vale. Avui farem 5 voltes. Ara en portem una, amb 10 minutets o així farem l'altra, amb 20 minuts o així farem l'altra, i llavors amb un parell d'hores farem l'altra i l'altra ja fins al vespre. Després es quedaran aquí fora amb oreig. Oreig, què és? Oreig és una temperatura d'uns 20-22 graus i d'una humitat força alta, però no cal tant com amb la càmera. Així es desperten ja els ferments llevats abans de passar amb càmera. Aquí tindríem tot el que hem fet avui, ja ho tenim fet, llavors demà ens quedarà fer la primera volta, fer la segona volta i fer un salat. Salat a mà, amb sal seca, la ben enfarinem tot al voltant. I després, demà passat, girarem el formatge, el traurem del motllo i ja hi farem un altre salat. Vam començar amb un formatge, un madurat, i a partir d'aquí vam començar a fer proves amb diferents formatges i ara sí que ja en tenim 3 formatges i n'estem molt contents. I per acabar, doncs, a final de temporada, quan ja estem acabant l'època de formatges, doncs, quan venen a tondre, doncs això, venen els esquiladors a casa i el que fem és treure'ls la llana. Venen diversa gent, perquè tenim moltes ovelles, i quan les tenim totes xullades, doncs, bueno, les agafem i ja ens les enfilem i ens les emportem cap a muntanya. És com a final de temporada, llavors ja entrem als marrans i ja és com a la preparació per la següent etapa que vindrà, que serà ja tot encara l'any que ve. Tondre les ovelles és una feina bastant complicada. Has de tenir-ne molta pràctica, n'has d'haver fet moltes, primer perquè les ovelles es mouen, llavors les has de tenir molt ben controlades, has de saber-te moure tu, com que t'has d'ajupir és una feina dura de ronyons, dura d'esquena, però al final, quan els esquiladors, sobretot els esquiladors que venen, que ja tenen tanta pràctica amb això, doncs van molt bé i van molt ràpids. Ara actualment la llana se'n fa poca cosa, al final abans s'aprofitava molt, ara poc. L'única cosa que nosaltres estem donant una sortida amb la llana és amb el tema dels horts. Ficar la llana als horts, repartir-la pels horts, perquè llavors no deixa que creixin mal les herbes, aguanta l'humitat al terra i llavors tot el que són enciams, tomàquets i tot això els hi va força bé. El futur d'aquest sector no és fàcil, si no vens de família ramadera encara és molt més complicat, però
nosaltres aconsellem a tothom que en tingui ganes i que tingui una petita passió per això, que ho provi, perquè al final les dificultats hi són amb tot, però és un món que és fantàstic, és que sense paraules, és fantàstic.